Carmen i Núria han acudit este dimarts al Banc de Llibres de la Pobla. Venen per portar aquells que els seus fills han utilitzat durant el passat curs i que ara ja no necessiten. Es tracta d'una mesura d'intercanvi, deixar-ne uns i emportar-se'n altres que sí que es poden valer per al curs que comença. He vingut per a veure si hi havia algun llibre que podia aprofitar per al meu fill xicotet, ja que el major he pogut recollir llibres dels amics i he vingut en la llista de llibres per a veure si podia recollir llibres per a ell per a este any. El canvi de llibres entre famílies per poder-los aprofitar no és nou, però ara amb este banc de llibres s'intenta que estigui més organitzat. Les possibilitats de trobar el que es busca augmenten. A mi me'ls han deixat des del meu fill, però és un boca a boca, és tu me pots deixar, tu tens, i així doncs vens, ho apuntes i està molt ben organitzat. No fa falta anar darrere de ningú dient me pots deixar i tal, me pareix molt bé. Les mares sempre ho fem a veure si poden servir els llibres del major per al xicotet o té algun cosí i doncs, parlant entre nosaltres doncs, s'apanyàvem. Però clar, ara és tanta sort. Pues magnífic, acabem el curs i podem donar-los així, perquè serveixen per a altres persones que tampoc no puguen. Mònica i Carmen han vingut a veure si els val algun llibre per al nou curs. Estan a tercer de l'ESO, el curs que té els llibres més cars. Varen deixar llibres i hem vingut a veure si algun es valia, però com els han canviat, pues, sols es val el d'anglès, el de geografia i el de llengua. Els llibres que necessitem són molt cars, el que valen, i tres llibres valen 100 euros. Els llibres, a partir de tercero, cuesta mucho, cada vez más. Entonces, para ver si podíamos ahorrar algo de dinero en algún tiempo. Fins el dia de 7, tots aquells que vulguin portar llibres podran fer-ho. Tindran avantatge a l'hora de demanar els que necessiten. Se'ls podran endur entre els dies 18 i 19. La resta de sol·licitants, entre el 20 i el 21. Es poden canviar llibres de secundària i batxillerat, però de cara a l'any que ve podria ampliar-se a primària, un fet que també es demana. Jo és que els meus nanos ja han començat el col·le, però bueno, me pareix una bona iniciativa per a l'any que ve, que puc haver també de primària, perquè la primària també ja no se ratllen i això, ja se poden també fer un trueque de llibres. Tots els que participen de la iniciativa es comprometen a cuidar els llibres i tornar-los. Lo que sí que fem és que firmen l'imprès, perquè, per exemple, si per al curs que ve es pogueren aprofitar, ells s'han beneficiat ja durant un any i si va passar a l'altre curs, el que sí és que es tornen a dur per a que uns altres puguen també disfrutar d'aquest benefici. Un estalvi que pot ser major a mesura que es consolida este banc de llibres i augmenten les donacions.